La metàstasi és un problema extremadament complex i de tan complex que és, ho tenim tots molt clar que el que necessitem és abordar-ho des de diferents punts de vista. I per això necessitem un equip multidisciplinar com el que tenim aquí a l'IRB. Necessitem matemàtics, biòlegs, immunòlegs, metges i aquesta combinació és el que fa que puguem avançar.